Són les 11 del matí del 5 de juny de 2021. Acaba de córrer la mitja marató de Granollers en 1 hora 11:40. N'hi havia una temperatura en l'eixida de 19 graus en el 70% d'humitat. Portava 2 anys i 155 dies sense posar-me un dorsal. I com vaig dir, i podeu veure en la soledat del corredor de fondo la història d'una infàmia, he tornat en 46 anys a demostrar el meu nivell, el mateix nivell que he tingut sempre, ni més ni menys.